Bé, ja estem en directe, obrint les nostres plataformes un dia més, una vegada més, una setmana més amb tots vostès. Us parla des de Barcelona, aquí, en Catalunya, en aquest país, Ramon Garcia, de GPN Notícies News, en el seu programa de GPN, dialogant en el Parlament de Catalunya. La primera institució de tot país és el seu Parlament. I el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu, com ja tot el món s'està donant compte. Doncs, i ja ho dèiem, que el Parlament està preparat. O sigui que aquí estem donant informació encara de la sessió plenària del 14 de juliol i cada dia vivim al Parlament de Catalunya via la seva pàgina web, que vostè pot escoltar, pot veure en directe totes les comissions, les sessions plenàries, totes les agendes de tots els grups polítics d'aquí de Catalunya en representació parlamentària, les seves rodes de premsa, compareixences dels mitjans de comunicació i tota l'agenda de la presidència i de la mesa del Parlament de Catalunya. Un Parlament molt actiu, un Parlament modern, un Parlament de país, un Parlament amb mentalitat de nació i un país com tota la seva activitat. I dintre de el que és una democràcia, una institució democràtica, en llibertat i en la participació del poble via les eleccions. I han votat, han elegit els seus representants i estan ahí en el Parlament de Catalunya fent la tasca, una tasca que ja cada vegada és més del poble. És que fins ara no era del poble. Doncs mira, era però no era, perquè s'ha arribat on s'ha arribat, sobretot des del punt de vista de l'economia. Sí, ja Catalunya no hauria patit el mateix i de tot això, a poc, ja iran sortint coses, però ara aquí estem parlant d'aquesta activitat del Parlament de Catalunya. Ja ho saben tots vostès, jo soc un català no parlant i estic parlant el català. Doncs el nostre lema és vostè també parli el català. Parli el català, perquè en Catalunya és el català, en França el francès, en Itàlia l'italià, en Alemanya l'alemany i en Corea el coreà. En Catalunya el català. I si vostè parla el català i s'equivoca, no passa res, dona, no passa res, home, torni a començar. I els estudiants, treballeu les xarxes socials amb un llenguatge ric, ric. Aprofiteu tot això que molts i molts catalans en tota la història, oi, mare meva, si molts polítics de fa dècades i dècades i segles en Catalunya i ciutadans de Catalunya ressuscitassen i ara estarien vivint internet i les xarxes socials. Mare meva! Dirien, xiquet, a part d'aquí, deixa'm a mi, deixa'm... Clar, normal. Doncs ara aprofiteu. Com està fent el Parlament de Catalunya? No des d'ara, sinó ja des de fa molt i molt temps i sobretot ara ja, des que està en internet. I aquí nosaltres promocionant, parlant de Parlament, jo sempre he parlat. I quan no parlava català, que me sortia una paraula i me sortia, aquelles coses, no? Però tenia moltes ganes i sempre me deien, ai, xica, tu parla, tu no passis ganes, saps? Tu parla. I sempre informant, comunicant, difondre aquesta llengua i, sobretot, en l'activitat política catalana dintre del Parlament de Catalunya.
a tot el món en el que havia dintre de lo que era la comunicació i la difusió. I per això, ara, con internet, pues, si abans se feia tot el que s'hi podia, pues ara toca lo que fa anys no se podia fer i si se va fer, oi, mare meva, tot el que me va costar. Doncs ara aprofitem les xarxes socials. I aquí estem continuant la sessió plenària del Parlament de Catalunya. En el 14 de juliol estaven en el punt de l'ordre del dia que estaven parlant d'interior. Se'n recorden vostès? Bé, i ara tocava la paraula, la presidenta donava la paraula en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula la il·lustríssima senyora Gemma Calvet. Gemma Calvet i Barot, gràcies, presidenta. Bé, nosaltres, tot i que, com sap perfectament el diputat proposant, discrepem moltíssim de les línies d'enfocament de les polítiques de seguretat pública que està defensant el govern del Partit Popular i que aquí també s'hi han fet ressò en alguns aspectes de les seves mocions. Discrepem des d'aquest punt de vista de forma diametralment oposada a l'enfocament que vostès fan i també li he de dir que en aquesta moció, perquè fa alguns dels aspectes que vostès proposen en relació a la necessitat de la llei del sistema de policia de Catalunya i algunes altres qüestions que vostès plantegen, donarem suport a alguna part de la seva moció, perquè entenem que és més important que mai treballar en allò en què es poden posar d'acord de forma comuna. I una parada. No, encara no per parlar de lo que està dient Gemma Calvet Barot, aunque sí que és bo que els diputats en el Parlament de Catalunya, que ara ja coneixen que el Parlament ja està en tot el món, i si no, aquí estem treballant, i o sigui que avui en dia, mira, l'altre dia una roda de premsa, una compareixença d'un diputat d'un grup parlamentari en el Parlament, a mi me va agradar des del punt de vista de lo que estava dient. I jo estava dient, mira, escolta, ho posaré en Corea. I està circulant per Corea. I també per Brussel·les. Mira. O sigui que sí que és bo que quan ara els diputats dintre del Parlament, en les comissions i sobretot en les sessions plenàries, que és el que aquí difundiran sempre preferentment, és bo que parlin i donin una introducció de lo que estan parlant, que ara ja és per tot el món de tot el món. O sigui que aprofiteu aquest, avui en dia, treball que, bé, jo estem fent, com sempre he fet, com sempre, en el que havia en cada any de cada dècada. Però ara con internet, ai, mira, a continuar, ai, mira, un cafè, un moment, sisplau. Encara me'n recordo dels cafès en el bar del Parlament de Catalunya. Me'n recordo per dues coses. La primera, perquè estava molt bon. Ai, la veritat és que era molt bo el cafè i després el repòs. No com ara que està tot més accelerat i la sala de premsa està tot més alterada i a vegades hi ha veus de fons. No, abans era tot més protocolar i més... havia més, no sé com dir-lo, era una altra cosa. I després, perquè en el bar del Parlament estaven tots els polítics que a vegades trucaves a les seves conselleries, en el cas de les consellers o de les direccions generals i les secretàries deien no està reunit de part d'aquí. A un moment, sisplau, me'n dona el seu telèfon. Tot aquest protocol
que jo ja a vegades deia, mira, no, escolta, aquell dia en el Parlament, per davant del bar, del Parlament, del restaurant, passaran tots. Doncs esperem. I per això me'n recordo, no? I estava molt bé. I també, tot, i hi ha que dir que he escoltat moltes coses dintre del bar, del restaurant del Parlament, molts dies, moltes sessions, i he escoltat. Però eren conversacions privades. Privades o dintre de lo que era un... Sabien que jo era periodista i parlaven en llibertat. I jo sempre he respectat tot això. La política és una cosa i el xarra, que després parlen unes altres, és un... I jo penso que aquest respecte que jo he tingut també me l'han donat a mi, i respecte per respecte. O sigui que avui en dia no sé jo com anirà tot això. Però bé. Doncs mira, no parlam dintre del bar del Parlament com abans se parlava. O sigui que... I el president, que l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol i Soley, sempre estava con el seu entrepà. Con el seu entrepà. Se lo menjava con una gana que jo deia, aquest home... Però a vegades era molt poc, no era molt gran. Era com un puntet, no?, d'això. Bé, vinga, continuem amb la sessió plenària del Parlament de Catalunya. I estava dient Gemma Calvet i Baró. També li he de dir que en les esmenes que hem presentat i que vostès algunes han acollit i altres no, doncs volien emfatitzar perquè fa a les juntes de seguretat. El paper que aquestes tenen com a eina de disseny de les polítiques de seguretat pública a nivell territorial i no ha acceptat la nostra proposta d'oferir aquesta dimensió comunitària municipal que permet la coordinació i la democràcia participativa, perquè en aquestes juntes, com vostès saben bé, i que, a més, estan liderades en l'àmbit municipal, es pot també fer efectiva la participació d'entitats, la participació d'associacions de veïns i la participació també d'entitats civils. I això és més necessari que mai en un moment en què aquest Parlament, a més, ha aprovat unes conclusions en la Comissió d'Ordre Públic i d'esdeveniments de bases. En l'èmfasi bàsic d'aquestes conclusions es posava en l'àmbit de la planificació i de l'àmbit també de la coordinació. Una parada, a vegades jo demano disculpes perquè recordeu que jo soc un catalanoparlant i a vegades pronuncio alguna paraula nova per mi, com per exemple és el esdeveniments. És la primera vegada que jo llegeixo això i, o no me'n recordo si abans també dintre del Parlament se deia i jo l'escoltava i no lo assimilava com ara que sí lo estic llegint tot el diari oficial del Parlament de Catalunya. Sí, jo segurament és impossible que en molts anys i en una dècada no deien aquesta expressió. No me'n donaria compte. Passaria desapercebut. Molt bé, i continuava dient la representant de l'Esquerra Republicana de Catalunya i repetint perquè en aquestes juntes, com vostè sap bé, i que a més estan liderades en l'àmbit municipal, es pot també fer efectiva la participació d'entitats, la participació d'associacions de veïns i la participació també d'entitats civils. I això és més necessari que mai en un moment en què aquest Parlament, a més, ha aprovat unes conclusions en la Comissió d'Ordre Públic i d'Esdeveniments de Bases.
on l'èmfasi bàsic d'aquestes conclusions es posava en l'àmbit de la planificació, en l'àmbit també de la coordinació. Aquesta paraula, la coordinació, que descansa aquí en l'àmbit de les juntes de seguretat i que nosaltres en aquest sentit hi donem suport tal com ha quedat, però que lamentem que no hagi incorporat aquesta visió comunitària que ens sembla que en tot cas enriquia la seva proposta. Continuem con una miqueta de cafè, con el seu permís. Jo a vegades no podia sortir de l'hemicicle del Parlament perquè estava parlant d'algun diputat d'aquella dècada, una cosa molt interessant, i perquè sempre per sortir tenia que sol·licitar sisplau, gràcies, perquè a vegades estava molt ple. I el polític feia un moment per prendre aigua, no? I jo, sí, bueno, doncs ara, sisplau, doncs també una miqueta de paciència perquè estic en el meu cafè. És que és un cafè de Colòmbia, no? I és un cafè internacional. Aquí en Catalunya, que és molt i molt internacional. Molt bé, a veure, estava dient a la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya dient el següent: nosaltres també li donarem suport pel que fa als plans locals de seguretat viària i en aquest sentit també donarem suport a la necessitat de tirar endavant i en aquest sentit doncs acollint les propostes que vostè ha recollit d'Iniciativa per Catalunya, un estudi sobre la situació dels denominats vigilants o auxiliars municipals, perquè em sembla que és un tema que està pendent i que està bé també incorporar-lo. També sobre les millores del servei d'emergències 112 en l'àmbit de la coordinació amb les policies locals. Una parada. Encara? Com? Què ha dit la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya? També sobre les millores del servei d'emergències 112 en l'àmbit de la coordinació amb les policies locals. Què passa, que no està coordinat tot això? Doncs, si no està coordinat és per una falla tècnica d'informàtica, perquè avui en dia, mare meva, con una bona... A lo millor és que no hi ha una logística d'aquelles... A veure el que continua dient Esquerra Republicana de Catalunya, perquè a vegades jo faig una parada abans de que... I va dir, pel que fa al plantejament de la llei de policia de Catalunya, jo sí que vull aprofitar l'ocasió per dir que aquesta és una llei pendent històricament, i que hi ha hagut capacitat de fer-la i no hi ha hagut capacitat efectiva de materialitzar-la, com sabem molt bé. Bueno, doncs no ha dit res d'això, de l'1-2. Ara repetirem el que estava dient la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya. A veure, però abans vas dir també sobre les millores del servei d'emergències 112 en l'àmbit de la coordinació amb les policies locals. Home, en tot cas, el que se tindria que coordinar millor és el 061. El 061 és un servei d'emergències mèdiques. D'emergències mèdiques. I aquests operadors que quan agafen la trucada em sembla... Escolta, estic trucant per una emergència, perquè segur que no tinc la targeta mèdica aquí. No, és que la targeta mèdica, el número de la targeta, sisplau. Ai, molt bé, que estem nosaltres parlant com... Ai, bon dia,
què tal? Com està? La família bé? Ah, molt bé, molt bé. I has anat a la platja aquest estiu? Escolta, sisplau, el 061 és un servei d'emergències mèdiques i avui en dia tindria que estar tot informatitzat. I després, molta capacitat professional per donar-se compte el que truca d'emergències i el que truca a emergències per una consulta d'un altre tipus. I després, el que truca d'emergències i escolta la veu. A veure, és una persona major, és una persona que té alguna patologia. Això és el professional per... Lo escolta, se'n dona compte i ràpidament pot... Ah, no, el 061... Doncs mira, escolta, és que estic trucant per una emergència. I això sí que se tindria, perquè és que ja poses a la gent d'uns nervis, a més, que a lo millor pot parlar i a lo millor no pot parlar. I a lo millor pot... Escolta, no, això sí que se tindria que controlar. I això, aquí hi ha falles garrafals, I després, a l'112, bé, a l'112 ja és més general, però que també sobre les millores del servei d'emergències de 112 en l'àmbit de coordinació amb les policies locals. Ho va dir la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Escolta, això és un programa informàtic de coordinació. Això és un pim-pam. O a lo millor no és tan fàcil fer-lo. A veure, això és el mateix que l'Ebola. Que jo he vist en unes declaracions en TV3 el conseller de Sanitat molt somriure. Professionalitat, que no és molt professional, però controlant les emocions perquè, i sobretot, aprofita tot el que està, el que ha, com se diu en català, lo que ha ocurrido. D'acord. I perquè aquí en GPN i en GPN Sanitat, dintre de la nostra programació, i això continuarem parlant en el nostre programa de demà, en GPN Notícies Urgent Emergències, aquí en GPN jo ja l'he dit, que l'Ebola no s'ha treballat seriosament. L'han agafat com una broma i l'Ebola no és una broma. I això jo lo vaig dir molt abans. I, bueno, ja tot el que ha passat, que ja, jo ja és que me donava compte, des de la primera notícia que a mi m'arribava de l'Ebola i dic, l'Ebola en Espanya? Com està Espanya? Que no està preparat per alertes d'emergències que en Espanya ja està, lo agafaran com una broma i això. I ara ha sortit tot el que ha sortit i sortirà tot el que sortirà. O sigui que, d'acord? I jo no añadiré res més i demà parlaré d'això, però el mateix que estem dient ara. O sigui que el 112 continuen amb aquesta declaració que està fent la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya dintre del Parlament de Catalunya en aquest punt, en l'ordre del dia, i que estava dient que també sobre les millores dels serveis d'emergències 112 en l'àmbit de la coordinació amb les policies locals. I jo ara estem dient, a veure, ara estem en el mes d'octubre, en el mes de juliol del 2014. Home, sempre per millorar se pot millorar, naturalment, però se millorarà perquè
a la vida arribaran noves tecnologies i aquestes logístiques, òbviament, tindran que estar dintre de totes les arts de la infraestructura. Per això se tindrà que millorar, però és que encara no està millorat. Escolta, això sí que no pot ser, eh? O sigui que agafem... i en referent a les declaracions del conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya, que va dir en aquest programa de Telenotícies, l'altre dia vaig dir al corresponsal de TV3 en Madrid, molt professional, Això, aquestes persones que donen aquestes informacions límpiament, sin sorprendre de res. I mira que estava parlant i en darrere de seu, mira, la furgoneta de la Policia Nacional, la sirena i... Escolta tu, mala... Vinga, doncs, va, que se va notar molt. Però mira, el periodista continuava com si res. No, de veritat, molt professional, Aquesta gent és la que... I parlava molt límpiament i jo penso que s'agradeix dintre de tota aquesta desinformació, doncs almenys, mira, aquesta és la informació. Bé, i sí que estava dient després, en el Telenotícies de TV3, el conseller de Sanitat de l'Hospital Clínic com a hospital de referència. Això sí que és veritat perquè hi ha uns professionals que estan en Catalunya, clar, normal, que estan en Catalunya, que aquí sí... Madrid li falta molt poc, perquè si no controla tot això, òbviament, tindran que agafar el que a lo millor tenia pensat. Madrid, no ho sé, perquè... Però bé, quan les coses s'agafen com broma, que jo ja ho vaig dir, doncs, mira, tot és possible. Però després d'aquesta compareixença a la roda de premsa a la Moncloa entre la vicepresidenta primera del govern i el ministre de Defensa ja dona una imatge de... Perquè sí, solament el Ministeri de Defensa té el seu exèrcit preparat per la guerra bacteriològica. I ahir sí que hi ha una disciplina i no tot... Però clar, Catalunya no té això, però sí que té els professionals. I aquests professionals sí que són professionals. O sigui que si se li dona les competències límpies, netes i clares, agafaran les coses com s'ha d'agafar. I Catalunya té que ser molt seriosa. Molt seriosa. L'èbola no és una gripe. Perquè és que, en primer lloc, Catalunya, bueno, sí. Catalunya, sí. Però Espanya, totes les comunitats del Regne d'Espanya, no és una ciutadania, no és un país preparat per donar aquestes informacions de l'èbola. Perquè no està preparat, és un país que se li ha educat per la desinformació, és un país que se li ha educat per la tontitis aguditis dels programes aquests de tontitis, i és que jo no sé com dir-lo. I ara, doncs clar, l'èbola, sí, mira, que pena, quina pena, perquè no està preparat. Catalunya sí, perquè ja és
no és el mateix. Catalunya és molt internacional, Catalunya la sanitat i els catalans sap que hi ha una sanitat, però clar, no hi ha els quartos als diners i no és el mateix. I per mi, sobretot, no és el mateix. Per mi l'Ebola és una emergència sanitària categoria 1, com una guerra bacteriològica. Un altre tipus de guerra. Mira, això és com la crisi econòmica. És una guerra, però un altre tipus de guerra. I si no, ahí està, totes les seqüeles d'aquesta guerra de l'economia. O sigui que el conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya aprofita vostè tot aquest merder que ha fet el regne d'Espanya en aquest d'agafar l'Ebola com una broma. I jo ho vaig dir molt abans. I ara ha sortit tot el que ha sortit. O sigui que jo no añadiré res més de lo que no està sortint i espereu que encara sortirà. No, però vostè sí, aprofiti per agafar tot això i per continuar les reunions en l'Hospital Clínic de Referència i tot aquest protocol. I no que després començarem com possibles informacions, que si la planta 2, la planta 3, que això se'm sembla com uns grans almacens. Ting, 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 ting. A la planta 2, vostè pot... Els aliments a la planta 4, ting, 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 les joguines pels nens a la planta 6. Escolta, una serietat, sisplau. L'Ebola és l'Ebola. Déu-n'hi-do. Escolta, una serietat, un respecte al poble, sisplau. Que no hi ha respecte per res, ja. A veure si Catalunya és referència a tot el món. O sigui que això que estava dient la representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, que també sobre les millores del servei d'emergències 1 o 2 en l'àmbit de la coordinació en les policies locals. Jo això, de millorar sempre se pot millorar, però si surt, com està sortint i sortirà, noves tecnologies, clar, això és normal, s'hi ha de millorar. Mira, això puc millorar. Ai, mira, que bé! Això és com abans, no? Les centraletes de les telefòniques. Uf, mare meva, quines centraletes més grans. I ara ja és tot més... O els primers telèfons mòbils, no? Això és normal. Però per millorar, escolta, tot això ja tindria que estar. I jo penso que està, A lo millor és que te refereix a això de la logística, bueno, però ja després continuaves parlant, com nosaltres estàvem dient abans, perquè fa el plantejament de la llei de la policia de Catalunya, jo sí que vull aprofitar, i jo aprofitaré ara per veure si estic en directe o estic aquí parlant per l'aire. No sé, estic en l'aire, on air, online, on ràdio, aquí en GPM. Bé, perquè fa el plantejament de la llei de la policia de Catalunya, jo sí que vull aprofitar l'ocasió per dir que aquesta és una llei pendent històricament, Històricament. Aquí Esquerra Republicana de Catalunya agafa la història. O sigui que, a veure, li haurà donat aquesta, com és Gemma Calvet, que li donarà aquest color, no? Pel que fa al plantejament de la llei de la policia de Catalunya, jo sí que vull aprofitar l'ocasió per dir que aquesta és una llei pendent històricament, històricament, i que hi ha hagut capacitat per fer-la i no hi ha hagut capacitat efectiva de materialitzar-la, com sabem molt bé. Entre altres coses, per aquesta dificultat d'incardinar
policies locals en el que és la visió de la policia dels Mossos d'Esquadra. Aquesta visió integradora d'un sistema que pugui compaginar policies i, per tant, per això dir-ne la llei de sistema de policia de Catalunya, no de seguretat pública, de policia, planteja un repte important. I és una necessitat que s'ha d'abordar des d'un consens que també s'incorpori a l'àmbit municipal, perquè no pot ser d'una altra manera. Per tant, no ho podrem resoldre únicament i exclusivament aquí en el Parlament de Catalunya i el lideratge haurà de ser, i esperem que ho faci com més aviat millor al govern en coordinació amb els municipis i amb les policies locals. D'altra banda, també dir-li que nosaltres estem d'acord, però no li podem donar suport per coherència en el plantejament de millora i d'avançament de la jubilació, tenint en compte que ho ha plantejat senyor Calbó, perquè vostè, que és molt rigorós i a més ho explica tot molt bé, no ens explica aquí per què no ho ha fet ja el govern del Partit Popular, que ho pot adoptar a Madrid, que són decisions que es poden haver pres i que, a més, han de venir acompanyades d'una minoria econòmica perquè costen uns diners. I el que no poden és acceptar que siguin els municipis catalans els que hagin d'avançar els costos derivats d'aquestes mesures. Primer, per realisme polític, perquè en la situació en què estem a nivell de finançament, de finances, com vostè sap perfectament, els municipis no poden més i el govern tampoc, poc més. I d'altra banda, perquè si vostès tenen aquesta voluntat política, que no ho dubto, tenen ara la capacitat per portar-lo a terme, perquè també competència i majoria absoluta a Madrid per adoptar aquestes decisions i donar-li d'acompanyament econòmic imprescindible perquè es pugui portar a terme. I així va finalitzar la seva intervenció la representant del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, Gemma Calvet Barot. I bé, aquí una parada per explicar-los això de la jubilació a les policies i als Mossos d'Esquadra i a la policia local, però sobretot jo penso que els Mossos d'Esquadra. Escolta, Catalunya, els últims anys, els Mossos d'Esquadra s'han encontrat con coses noves, con uns delictes nous. Han tingut que fer les coses sobresaturats de temps. I jo, a vegades, he dit, i hi ha Mossos que com és possible que psicològicament agafin tot això, perquè jo, per exemple, que treballo les notícies, urgències, les emergències, ara no, ara ja estic curat ja de tot. O sigui que ja el temps sí que és veritat que dona una capacitat psicològica, una preparació que se diu teòrica, després la pràctica, que és la que dona l'experiència, com en tota professió. Però és que els Mossos d'Esquadra estan en el carrer, i no és el mateix un Mossos d'Esquadra de 27 o 30 anys que de 50 i pico. Tindrà una experiència que agafarà tot, mira, escolta, bé, però no per estar detrás d'un delinqüent. O sigui que, no sé, això són temes, i sobretot, per respectar tota la vida dedicant a la garantia de la vida, de la qualitat de vida en llibertat dels ciutadans de Catalunya.
Que sí, tots volem seguretat. Apa, jo vull estar segur, jo vull sortir al carrer seguais i mira, i tot això com se fa, tu? Se necessita una policia professionalitzada, la policia són també persones. Necessiten, estan tranquils econòmicament, se necessita, no sé, tot el necessari, perquè per fer una tasca, per fer un treball, i ninguna persona en Catalunya pot dir que en els últims 7 o 8 anys és que la delinqüència que va arribar a Catalunya, moltes coses eren noves per als Mossos d'Esquadra, que tenien que fer ràpidament els justos i reajustos. I cada dia consulta el Twitter dels Mossos d'Esquadra, escolta tu, i és un detinguts. I escolta, i tot això surt d'un treball de moltes hores, de molts dies, de moltes setmanes i a vegades de mesos. I després, clar, hi ha coses que també s'han fet, però això ja està a la justícia, que també la justícia necessita per fer el seu treball. Bé, jo penso que el finançament sí és important, però sobretot també jo penso que això de l'edat de jubilació, un mosso ja amb 50 i pico d'anys no pot fer en el carrer qualsevol cosa. Tindrà molta experiència a mi, jo lo dic, i no és la primera vegada que l'ho dit. A mi, jo, quan, per exemple, tinc que fer alguna consulta als Mossos d'Esquadra. I en la meva vida, normal. I són 2 Mossos joves, me'n dona una miqueta no sé com dir-lo, perquè és que són joves, no sé, me'n donen això. Ara, jo si veig un jove acompanyat ja estic més tranquil. Perquè és el que té molts anys, és el que té no sé, la pràctica dona l'experiència. I a vegades jo he vist en alguns parelles de Mossos d'Esquadra molt joves. Jo, la veritat, no. Després sí que hi ha molta coordinació, que també a vegades en alguna notícia, i no tan notícia, d'aquestes notícies que no són notícia, però és la notícia del barri, no? I a vegades jo m'he fixat molt bé i sí, primerament arriben la patrulla, no? Bé, i jo dic, mira, 2 Mossos i joves, però ràpidament ja arriba a l'altre que ja és més de categoria. Això sí, la coordinació és molt... Això està molt ben treballat pel Mossos, el que és la coordinació. Bé, ara la presidenta del Parlament de Catalunya estava donant la paraula al grup parlamentari de Convergència i Unió, a l'il·lustríssim senyor Lluís Guinó i Subirós. Gràcies, presidenta. Conseller, diputats, començaré amb una referència expressa al senyor Calbó, per una qüestió que té a veure en el contingut de la moció i que ens sembla interessant perquè en el marc d'una moció amb caràcter tècnic, bàsicament, en qüestions que tal com ha vist hi ha diferents grups parlamentaris que li donem suport, el que seria normal i habitual seria dir-li, senyor Calbó, aquesta és una moció molt positiva, a fer referència a un aspecte tan transcendent i important i al qual no fem excessiva referència quan estem en el Parlament de Catalunya, que són les policies locals i la necessitat d'una coordinació i col·laboració entre tots els cossos policials. Però la meva primera intervenció, la meva primera referència la vull fer en l'aspecte que té a veure
estrictament amb una qüestió política. I és que vostè, en aquesta moció, demanem al govern de l'Estat, que governa amb majoria absoluta del seu partit polític, se refereix al Partit Popular, perquè Calbó és del Partit Popular de Catalunya, que des d'aquí fem unes gestions que les haurien de fer vostès i realment tenen voluntat de fer-les. Això és així. En altres moments es demana la implicació i la participació directa de governs de Catalunya en diferents qüestions i jo li demano a vostè i al seu grup parlamentari que faci tot el possible perquè la jubilació anticipada de les policies locals es pugui portar a terme. De la mateixa manera que es va fer per al Cos Nacional de Policia, per la Guàrdia Civil, per la policia del País Basc, la Ertzaintza, i que en un moment determinat, i com que el Partit Nacionalista Basc tenia la possibilitat de coordinar el govern de l'Estat, va aprofitar aquella avinentesa precisament per fer-lo per a la policia del País Basc. Jo li demano, vostès disposen de majoria absoluta, ho resolguin, perquè aquesta és la seva competència i aquesta també és la seva responsabilitat. Aquest és el punt que li volia, d'alguna manera, definir i d'aclarir a nivell polític. I una parada. I moltes gràcies per fer-lo. Perquè aquí has aclarat moltes coses, des del punt de vista polític. Però és que nosaltres estem parlant de política, perquè estem parlant del Parlament de Catalunya. Després, tot ciutadà, dintre de la llibertat de creències, d'ideologies i de pensament, democràticament, i dintre de la seva llibertat d'expressió o d'educació, si ha tingut estudis o una educació com persona. Hi ha persones que no tenen estudis però que són molt educades i parlen amb el seu veí, amb els seus amics, això que nosaltres, quan qualsevol ciutadà escolta quan va per al carrer, no? Que estan els homes o les dones, sobretot els homes, parlant d'això. Això és molt bonic, però dintre del Parlament se parla de política. I aquí el representant del grup de Convergència i Unió ha donat aquesta introducció. Perquè, escolta, si s'ha fet això, per què no se fa això? Ai, no, mira, se fa això, i ara aquí solucionem la papeleta. Jo l'ho explico així perquè això ho vaig escoltar en el carrer també. I me va... Mira, aquesta persona s'expressava així, però, clar, un no lo capta, no? Molt bé, i continuava dient el representant del grup de Convergència i Unió, la resta de punts ja hi ha fet referència a altres portaveus parlamentaris, que les policies locals juguen un paper i un rol molt transcendent en la seguretat del país i que formen part de la policia des d'un punt de vista integral, en la mesura que ho fan també els Mossos d'Esquadra i altres cossos policials. És evident. Una parada tècnica per obligació, naturalment. És que això és com una gran agència de premsa. La policia local són els corresponsals i els Mossos d'Esquadra són els delegats o els caps de redacció, cadascú en les seves competències. I quan hi ha alguna cosa, arriba la presència dels Mossos d'Esquadra i si ja és dintre de les competències d'un municipi, ràpidament el policia local donarà informació. Escolta, això, pum, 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 pum. Això és com quan arriba, no sé, quan arriba els bombers, no?, a una emergència. Ràpidament hi ha el cap, no?, que arriba amb el seu casco identificador i agafa ràpidament els ulls i dona instruccions o desplega i ràpidament per obtenir informació. Escolta, això.
i ràpidament després li donen la informació en qüestió de segons i després ell toma les decisions. Bé, per allí, per allí, per allí, per allí. Això és normal, no? Jo penso, i aquesta és la coordinació, i sobretot si parlen en un mateix llenguatge, doncs ràpidament, penso que naturalment això és així. Molt bé. I continuava dient el representant de Convergència i Unió en la seva compareixença 14 de juliol en aquesta moció que se parla de les policies locals i estava dient, votarem a favor també, estava dient el representant de Convergència i Unió, votarem a favor també de la voluntat claríssima de crear mecanismes de col·laboració, mecanismes de coordinació i de convenis amb les policies locals i amb els Mossos d'Esquadra precisament perquè aquesta col·laboració i aquesta coordinació vagin a favor de la seguretat dels ciutadans. De fet, en els entorns urbans és imprescindible el paper de les policies locals per resoldre qüestions de seguretat i qüestions d'incivisme, que són els aspectes que vostès defineix en aquesta moció de la forma molt concreta i detallada. Estem d'acord també que hem d'incrementar tots els mecanismes que afecten el 112 amb més col·laboració i amb més coordinació. Una altra vegada, una altra parada tècnica. Però què passa amb el 112? Que han hagut aquí notícies i jo no m'he enterat. Bé, per millorar sempre se pot millorar, però és que a veure si és que el 112 han hagut deficiències que no són notícia perquè, a veure, jo no sé... És que clar, és que Catalunya, que és molt internacional, té que saber que tot ciutadà de Catalunya és lliure, perquè està en un país lliure, democràtic. Té una llibertat de pensament, una llibertat d'ideologia, una llibertat de creences, una llibertat d'expressió. Pots parlar, que no passa res, parla. Però en qüestió d'informació, en qüestió de difusió, i en qüestió de comunicació, una democràcia és la premsa. Sin la premsa no hi ha democràcia. Perquè tu no pots fer una pregunta a un polític. Bueno, sí, si vas a la seu del partit polític, si vas als mítings i fas una pregunta, mira, escolta, és que aquí en el barri passa això, saps? Però és que a Catalunya són molts milions i cada vegada més. És impossible. I és el paper de la premsa. La premsa. Si no hi ha una premsa lliure, com abans, se deia llibertat. Si no hi ha una premsa lliure, però clar, per haver una premsa lliure, els periodistes tenen que ser independents o con una miqueta d'ideologia si el mitjà de comunicació té una ideologia. I això és la llibertat. Però que... I clar, el periodista, escolta, és com vostè. I mira l'economia com va. I el periodista és com vostè, té que pagar una hipoteca, un alquiler, unes factures. No serà lliure. No serà lliure. Estarà controlat. Això, vostè... I si ja després vostè no compra premsa, doncs ja, mira, tot gratuït. Gratuït per gratuït. La democràcia se convertirà en una autocràcia. Esperem que Catalunya millori una miqueta tot això. Jo penso que no hi ha passat res en l'1-2, que aquí estan insistint molt en aquesta intervenció dels diferents grups parlamentaris en aquesta moció, en el Parlament de Catalunya, de la sessió plenària del 14 de juliol. Esquerra Republicana de Catalunya també se refereix a l'1-2 i de millorar. També ho està fent ara el representant del grup de Convergència i Unió, però no concreten ninguna cosa. Parlen de millorar, però no concreten ninguna cosa i per això jo estic fent aquí ara aquesta parada perquè no sé si és que ha passat alguna cosa que no ha sigut notícia per tot aquest control. Espero que
que no? Bé, estem d'acord també, estava dient el representant de Convergència i Unió, lo repassem una altra vegada, que hem d'incrementar tots els mecanismes que afecten a l'1-2 amb més col·laboració i amb més coordinació, però també li haig de dir que estem en uns nivells de compliment pel que fa, sobretot, a les qüestions que tenen a veure amb els programes del SIMPCAT i la col·laboració per part de Mossos i de les policies locals altíssims. Des d'un punt de vista d'aplicació de tecnologies en aquesta col·laboració, el govern de la Generalitat ha fet i fa encara uns esforços importants. I jo aprofito una altra parada, però no directament al representant de Convergència i Unió, o sí, perquè és el partit polític del govern, que, bueno, i els Mossos d'Esquadra també estan en les xarxes socials, no solament al Twitter, sinó al Facebook. Aunque jo, que sóc molt internacional, sempre dono idees, per exemple, com en Corea, però per fer-lo més internacional. Però clar, és que les notícies, escolta tu, és que sí, ja no s'agradaria, jo penso que les agradaria de fer moltes coses com se fan en Corea i a les policies, però és que la realitat és aquesta. Mira, detinguts per això, 4 detinguts més per això, 3 detinguts per això. Clar, és que estan arribant, però cada dia, és que cada dia. És que... Bé, una tasca que està fent els Mossos d'Esquadra per la seguretat de tots els ciutadans de Catalunya. Molt bé. I continua dient el representant del grup de Convergència i Unió en el Parlament de Catalunya, i aprofito aquí per dir també que sí, és la sessió plenària del 14 de juliol. Tot això que està passant ara, jo aprofito ara per difondre aquest programa de GPN del govern en el Parlament de Catalunya en tot el món, perquè s'hi vagin familiaritzant, perquè després, quan arribi el mes de setembre i el mes d'octubre, aquests 2 mesos, i al novembre esperem tot el que s'està vivint aquí a Catalunya, doncs clar, estaran ja tots com en una telenovela, enganxats. I bé, hi haurà major audiència, ho esperem, a veure, el treball s'està fent. Hi ha una darrera qüestió, estava continuant dient el representant del grup de Convergència i Unió en el Parlament de Catalunya, hi ha una darrera qüestió que voldria donar-li la rellevància que es mereix, i és la que fa referència a totes les qüestions que tenen a veure amb els cossos de vigilants, que s'hi ha fet expressa referència que se sàpiga perfectament que els ajuntaments que no tenen capacitat legal de tenir policia local tenen la possibilitat, i alguns ajuntaments més petits ho fan, de tenir vigilants municipals en una regulació inespecífica, però que en tot cas sempre han rebut, tant en aquest govern com en l'anterior, el suport del Departament d'Interior a l'hora de regularitzar-los, a l'hora de demanar els informes corresponents, i per tant, des d'aquesta perspectiva, tenen el reconeixement institucional que mereixen. Finalment, dir-los que en molts dels punts, i tal com han fet esments altres portaveus parlamentaris, votarem a favor, i en alguns que nosaltres pensem que són nuclears i estratègics, hi votarem en contra. Moltes gràcies. I ja després la presidenta estava donant la paraula al representant del grup parlamentari socialista, l'il·lustríssim senyor Ferran Pedret, que nosaltres li parlarem en el proper programa. Estaran aquí? Sí? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Us recordem la localitat de l'Estartit i de Torroella de Montgrí, a la província de Girona. L'altre dia estava soplant la tramuntana, mare meva. Però les botifarres van molt bones, com tot aquest aire. Doncs aprofiteu, i també recordeu
a Sila, aquesta localitat en el Marroc, a 46 quilòmetres de Tànger, en el seu Festival Internacional de les Arts, a 1 hora i 20 minuts de Barcelona, via aèria. També molt a prop aquest país, perquè aquí a Catalunya hi ha molts marroquins, o sigui, molts catalans també. Doncs Catalunya Internacional a tot el món, aquí estem parlant de la primera institució d'aquest país, de Catalunya, que és el seu Parlament, el Parlament de Catalunya, que és la representació del poble. I que cada vegada més i més és i serà la representació del poble, perquè ja el poble, i no, les coses estan canviant, sobretot per internet. GPM, moltíssimes gràcies per escoltar-me i vi diu que, oi, això se'm sembla a una artista catalana quan deia, i el vídeo? Ai, quantes vegades jo vaig riure con aquella artista, mare meva, a vegades que jo treballava a les notícies urgents, les emergències, i que eren molt tristes, i bueno, i escoltava, i el vídeo, molt bé. Bueno, doncs sí, és que això ve d'ella. Doncs, a veure, àudio-vídeo, ja estàs preparat? Apa, ja pots sortir a donar voltes i voltes i voltes per tot el món com un satèl·lit. Bon dia, gràcies i fins al proper programa. GPM. Aquesta activitat del Parlament de Catalunya. Ja ho saben tots vostès, jo sóc un català no parlant i estic parlant el català. Doncs el nostre lema és vostè també parli el català. Parli el català, perquè en Catalunya és el català, en França el francès, en Itàlia l'italià, en Alemanya l'alemany i en Corea el coreà. En Catalunya el català. I si vostè parla el català i s'equivoca, no passa res, dona, no passa res, home, torni a començar. I els estudiants, treballeu les arts socials con un llenguatge ric, ric. Aprofiteu tot això que molts i molts catalans en tota la història, oi, mare meva, si molts polítics de fa dècades i dècades i segles en Catalunya i ciutadans de Catalunya ressuscitassen i ara estarien vivint internet i les xarxes socials. Mare meva! Dirien, xiquet, a part d'aquí, deixa'm a mi, deixa'm... Clar, normal. Doncs ara aprofiteu. Bé, ja estem en directe, obrint les nostres plataformes un dia més, una vegada més, una setmana més, amb tots vostès. Us parla des de Barcelona, aquí, en Catalunya, en aquest país, Ramon Garcia, de GPN Notícies News, en el seu programa de GPN, dialogant en el Parlament de Catalunya. La primera institució de tot país és el seu Parlament. I el Parlament de Catalunya és un Parlament molt actiu, com ja tot el món s'està donant compte. Doncs, i ja ho dèiem, que el Parlament està preparat. O sigui que aquí estem donant informació encara de la sessió plenària del 14 de juliol i cada dia vivim el Parlament de Catalunya via la seva pàgina web, que vostè pot escoltar, pot veure en directe totes les comissions, les sessions plenàries, totes les agendes de tots els grups polítics d'aquí de Catalunya en representació parlamentària, les seves rodes de premsa, compareixences dels mitjans de comunicació i tota l'agenda de la presidència. Tot el que me va costar. Doncs ara aprofitem
les xarxes socials. I aquí estem continuant la sessió plenària del Parlament de Catalunya. En el 14 de juliol estaven en el punt de l'ordre del dia que estaven parlant d'interior. Se'n recorden vostès? Bé, i ara tocava la paraula, la presidenta donava la paraula en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula la il·lustríssima senyora Gemma Calvet. Gemma Calvet i Barot, gràcies, presidenta. Bé, nosaltres, tot i que, com sap perfectament el diputat proposant, discrepem moltíssim de les línies d'enfocament de les polítiques de seguretat pública que està defensant el govern del Partit Popular i que aquí també s'hi han fet ressò en alguns aspectes de les seves mocions. Discrepem des d'aquest punt de vista de forma diametralment oposada a l'enfocament que vostès fan i també li he de dir que en aquesta moció, perquè fa alguns anys ja, i de la mesa del Parlament de Catalunya, un Parlament molt actiu, un Parlament modern, un Parlament de país, un Parlament de mentalitat de nació i un país com tota la seva activitat. I dintre de lo que és una democràcia, una institució democràtica, en llibertat i en la participació del poble via les eleccions. I han votat, han elegit els seus representants i estan ahí en el Parlament de Catalunya fent la tasca, una tasca que ja cada vegada és més del poble. És que fins ara no era del poble. Doncs mira, era però no era, perquè s'ha arribat on s'ha arribat, sobretot des del punt de vista de l'economia. Sí. Ja Catalunya no hauria patit el mateix i de tot això, a poc, ja iran sortint coses. Però ara aquí estem parlant de com està fent el Parlament de Catalunya. No des d'ara, sinó ja des de fa molt i molt temps i sobretot ara ja, des que està en internet. I aquí nosaltres promocionant, parlant de Parlament, jo sempre he parlat. I quan no parlava català, que me sortia una paraula i me sortia, aquelles coses, no? Però tenia moltes ganes i sempre me deien, ai, xica, tu parla, tu no passis ganes, saps? Tu parla. I sempre informant, comunicant, difondre aquesta llengua i, sobretot, en l'activitat política catalana dintre del Parlament de Catalunya, a tot el món, en el que havia dintre de lo que era la comunicació i la difusió. I per això, ara, con internet, si abans se feia tot el que s'hi podia, ara toca el que fa anys no se podia fer i si se va fer, oi, mare meva, el que